també tinc l'esperança d'anar a Silicon Valley, que és el que jo he volgut sempre, i m'agradaria ser becari de qualsevol d'un bloc d'allà, i així millorar el meu anglès. Per tant, tens com a objectiu principal ara millorar el teu anglès, fer alguna formació per millorar el teu anglès. Eva? Jo hauria d'estudiar comptabilitat perquè no tinc el treball assegurat i vull muntar una llar d'infants per el meu propi compte. Per tant, vols obrir la teva pròpia empresa, molt bé, Eva? I estàs mirant a veure d'estudiar alguna cosa relacionada amb la gestió d'empresa. Molt bé. Guadalupe, tens projectes de formació? Sí, doncs volia muntar un negoci en Mèxic sobre peluqueria. Per tant, el teu objectiu és tornar a Mèxic i allà muntar el teu propi negoci. Però tens pensat estudiar alguna cosa abans? Algun curs de formació? Estudiar algo que tingui relació amb gent gran. Fer un curs relacionat amb gent gran. Per ti, Sabina?